Jo sí que voldria preguntar a algunes persones del públic, que potser s'hi reconeixen, com es viu el ser dona d'esperantista i no ser activament esperantista, no? Jo no sé, va per la Pilar una mica, la Carme també, però com que l'estic aquí davant, no sé si voleu comentar-ho, realment quina és la vivència des d'aquest punt de vista. Fantàstica. Anar a tot arreu, seguir el marit si t'agrada, encara que a vegades hi ha persona que està negada totalment a les llengües, com per exemple jo, però que ho entenc perfectament, i fora que no hi hagi el marit, els fills, alguns d'aquests que parlen tan bé l'esperanto, jo m'entenc perfectament i parlo amb els estrangers, però davant d'ells no, perquè m'he deixat l'acusatiu i critiquen. Aleshores, no. Ara bé, si estàs bé amb la parella, segueixes tot arreu, nosaltres hem anat a molts congressos, amb 4 criatures i fins i tot embarassada, cotxets i tot el que vulguis, i tot molt bé. L'experiència és molt bona perquè la idea és molt bona.